Aquests darrers dies, que vistos els resultats, segurament serà efímera. El president Mas va adreçar dimecres passat una carta al seu homòleg espanyol on el convidava a fixar les condicions d'un diàleg permanent. L'objectiu? Pactar els termes d'una consulta definitiva per a Catalunya. El president de la Generalitat esgotava d'aquesta manera, explicava als mitjans de comunicació, l'última via per aconseguir una solució a la britànica. Cremat el darrer cartutx, només resta la convocatòria d'unes eleccions de caire plebiscitari. La primera resposta del govern espanyol va ser amenaçar el govern català amb una querella per malversació de diners públics, desobediència, prevaricació i probablement suborn. Tot i que existeix allò que nosaltres anomenem divisió de poders i que qui ha d'actuar és la Fiscalia General de l'Estat, va ser la presidenta del PP català qui va adreçar-se als mitjans de comunicació per avançar-los una decisió que encara no estava presa. Finalment, Rajoy s'ha decidit a respondre a la missiva presidencial catalana. Aquest dilluns li ha enviat la resposta. Per bé que la carta no s'ha fet pública, el que s'hi ha transcendit és que un cop més Rajoy insisteix que la sobirania no és negociable. Pel president espanyol, el diàleg no es pot formular a partir de l'exigència de celebrar un referèndum, o sigui, que no hi ha res a parlar. Tant per tant, li podia haver contestat per WhatsApp amb el monosíl·lab que més repeteix el president espanyol. No. A Mariano Rajoy li passa el mateix que a George Bush. Com deia John Kerry, ahir vaig estar a l'estat natal de Bush, Texas. Ell ja no hi viu, ara viu en l'estat de negació. Aquests dies, si han llegit els mitjans de comunicació escrits, per exemple, hauran pogut veure que alguns autors diuen que s'està celebrant el centenari del subjectador, del sostenidor. Patricia Valenzuela ens ha explicat com funciona el tema dels apartaments turístics, però avui, per intentar entendre millor què és això del sostenidor... Sostenidor, sí. Sí, sostenidor millor. Ja veiem que allò d'això, poca cosa. Tenim amb nosaltres a la Núria Cerdà, la filla de l'Andreu Cerdà, sí, i a la Laura Casas, que ens va acompanyar, recordo, quan va venir això de la passarel·la, no?, de la moda. Ella és experta en història de la moda. A veure, anem a parlar una miqueta d'aquesta dona, de la Phelps, perquè és ella l'autèntica inventora? No sé, li pregunto a la historiadora. Va inventar ella el sostenidor? No, ella no inventa el sostenidor. Jo crec que, bueno, ella el que fa és una patent, que seria potser la primera patent que comença a apuntar el que acabarà sent el sostenidor modern. Mm-hmm. Però el sostenidor ja existia, i existia amb aquesta paraula. Per tant, no fa 100 anys, sinó una mica més. No, fa una mica més. I què va ser, el segle XVIII? Hi ha diverses dates, és molt difícil de precisar. De fet, en història sempre és molt difícil trobar una data molt concreta, però, per exemple, l'any 1889 hi va haver una cotillera encesa, que era Hermini Cadol, que el que va fer va ser agafar una cotilla i dividir-la. Va fer una part pel pit, una part pel ventre, deixant lliure el diafragma. Que encara existeix. Encara existeix, com li dieu avui, Núria, això. No, Cadol. La cotilleria existeix a París. Ah, existeix. Crec que és la cinquena generació. I, bueno, llavors, ella va fer això. Això va tenir molt d'èxit, sobretot a l'Exposició Universal de 1900. Mm. Però, per exemple, una data molt nostrada. L'any 1902, els almacenes del siglo venien sostenedores. I els definien com un aparato moderno de gran higienidad i de gran higiene. Ai, ves per on. Això dels eslògans de l'època. La Núria s'ha criat, bàsicament, veient llançaria. Sí, sí. L'ha tret sempre, aquest món? És a dir, és una cosa que, a més de ser d'esperit familiar, del pare, etc., sempre l'ha tret a la roba interior femenina? Que no. Bueno, ens feia, de petits ens feia gràcia el tema, sobretot bueno, quan vèiem els banyadors, sí, i el meu pare arribava amb la maleta, i totes som molta família, i tothom escollia. Arribava amb la maleta de la col·lecció de bany. No? Perquè els representants abans anaven per Espanya amb la maleta. Sí, sí. I llavors era com una festa, però era sempre d'un costat més usuari, que no, mai havia pensat que treballaria a l'empresa familiar, la veritat. Uh-huh. Sí que sempre després he tingut un gust per la moda, per lo maco, i el que no pensava mai era això, dedicar-me a això. Tota la vida. Tota la vida, això. Al disseny, a la creació. Sí, a la roba interior, al bany. Encara que és això, m'ha agradat sempre, però no veia en absolut el meu futur per aquí. La pregunta és evident.
confort versus sexualitat o sensualitat en aquest aspecte, o estètica versus confortabilitat. Aquesta ha estat sempre una batalla a conjuminar, no? I tant. Bueno, per nosaltres, no hi ha que triar entre una cosa i l'altra, exactament. No, pot ser nosaltres volem la qualitat total, hi ha d'haver-hi moda, disseny, confort, un bon sentar de la prenda, i per nosaltres al costat aquest sexy que la dona es trobi més maca i afavorida és molt important. Parlem de la dona, però evidentment, Cerdà, no sé si ha entrat mai a la roba interior masculina. No. No. Heu deixat això per altres firmes? Per altres. És un altre món, realment, sí, és un altre món. Sempre ens ho han demanat i sempre és algo que ens agradaria, sí, perquè l'home s'ha trobat, jo crec, durant molts anys, ara comença a haver-hi algú més, molt abandonat en aquest aspecte. Però, bueno, creiem que tenim encara moltes coses que fer amb la dona, però és una cosa que sí, sempre ens agrada. És veritat que l'home probablement hagi triat el tema confort i s'ha quedat en el confort i poca cosa més. Sí, després ha vingut tot aquest tema més esportiu, no?, de l'home, de marca, també, però... Què podríem explicar, bàsicament, d'aquesta prenda? És una prenda que arriba tard, respecte a altres prendes, és una prenda innovadora, és una cosa que marca molt creativitat. Jo crec que és una peça que millora un element que va ser clau en la indumentària femenina durant molts anys, que era la cotilla. Les dones necessitaven... Subjectar, necessitaven d'alguna manera accentuar els atributs que sempre han estat molt femenins, com els pits, la cintura, els malucs. Jo crec que el que fa el sostenidor és millorar tot això i possibilitar a la figura femenina uns moviments una mica més lliures. De fet, el sostenidor és clarament un exemple de comoditat. Sempre hi ha hagut un sector una mica de tractor. Sempre hi ha hagut aquesta... Un sector de tractor de...? Del sostenidor. Durant l'època hippie, sí. Va haver-hi la nobra revolució. Als anys 60, la revolució de les dones semblava deixar de portar-lo, no? No ho sé. Quin desastre hagués estat per la indústria de... Bueno, per nosaltres va ser una gran crisi en aquell moment, no? Perquè era la nova revolution, la gent cremava els sostenidors. No, és veritat. I llavors el meu pare es va inventar un sostenidor invisible. Invisible. La dona necessitava seguir portant sostenidor. Com el conte del rei, que no... Totalment. Però no, o sigui, necessitava que tingués aquest control, però que no es notés, o sigui, que no es veiés cap tipus d'encaix, ni cap tipus de forma, ni de color, ni de transparència, i llavors va inventar una segona pell que aguantés el pit d'una manera molt discreta. Als anys 60? Sí. I què ha quedat, en el museu dels sostenidors? Es va seguir venent fins que nosaltres vam vendre l'empresa fa 8 anys. Va estar en col·lecció fins fa 8 anys. O sigui, va ser... Perquè sempre després un sostenidor invisible ha sigut molt pràctic per la dona, perquè hi ha molts moments en què no vols que es vegi el sostenidor. Llavors ha sigut sempre algú que s'ha mantingut molt comercial, ha sigut la prenda més venuda de la història nostra. Per cert, també la història marca la desaparició d'elements que en el sostenidor provoquen cert dolor. S'ha anat tendint cap a un sostenidor cada cop menys agressiu, per dir-ho així. I jo diria, fins i tot, afegiria protector. De fet, hi ha una anècdota relativament divertida, que és que l'any 1929 David J. Kennedy inventa un sostenidor amb un coixinet després de veure com una nedadora sueca es feia un cop amb el genoll i es feia molt de mal. Aleshores, ell va crear i ha fet ja la patent... Un amortidor de cops, no? Sí, un sostén que era amb coixinet, que de fet ara també n'hi ha, no? I això ja la patent, i la veritat és que és molt graciós, a més es pot trobar molt fàcilment. Vull dir que sempre hi ha hagut una miqueta la intenció aquesta de millorar una peça que jo crec que és molt... que és fonamental, pràcticament, per la majoria de dones, perquè, de fet, ajuden molt si tens molt de pit. Per tant, ha estat una cosa així... Va haver-hi un moment d'eclosió del que en diríem la maximització, i també ara s'ha centrat en la minimització, no? És a dir, ara es parla tant de maximitzar, o es va parlar, per exemple, amb algun desorat, etcètera, però també del minimizer, que jo no sé ben bé si és una mica reduir, no? Sí. Això què és? Perquè hi ha dones que necessiten d'ambdues coses. Hi ha gent que necessita controlar i reduir el pit, no? Perquè hi ha pits realment molt grans. I gent que no vol marcar tant pit. O sigui, tot això també hi ha moltes modes, no? I com dèiem, la història també ens marca. Hi ha moments a la història que això... perquè hi ha una alliberació i sembla que en aquell moment s'han de cremar els sostenidors perquè és
algo que ens està oprimint, es fa la sostenida invisible, després ve la revolució una mica i venga els Wonder Bras i tothom ensenya el pit. Però la veritat, jo crec que la roba interior a la dona sempre, jo, almenys nosaltres també intentem no oblidar el costat, diríem, cosmètic, en el sentit d'ajudar a millorar el que ella espera o vol del seu cos, no? Això, a reduir, a disminuir, a pujar... A... Sí. I és molt important. És a dir, s'acaba dissenyant una mica amb briefings personals de cada tipus de dona, no? És al final hi ha tants tipus de sostenidor com demandes socials pot haver-hi per part de les dones, no? Sí, de fet, ara mateix estava clar, jo soc historiadora, llavors tot ho remeto una mica a una perspectiva de la història. Però, per exemple, als anys 20, que hi havia doncs, la moda flapper, que és aquesta moda molt juvenil, les noies portaven com uns sostenidors que el que feien era reduir. Però hi va haver una marca que, sincerament, no recordo, que van, bueno, ells deien que no, ells reivindicaven les formes, llavors ells van crear les copes, és a dir, la mida de copes, i que això doncs, permet ajustar-se al pit, donar-li més volum, i a partir dels anys 20 hi ha aquestes dues tendències. Mm. És a dir, que sí, que la relació amb el cos acaba sent molt íntima, també, no? Llavors és fins i tot lògic que... I molt amb la moda, no?, el que dèiem. En aquell moment les dones volien això, que els collarets caiguessin, no es tenien ni que aixecar, que tot caiguen els flecos aquells, els serrells... Buscaven una figura molt andrògina. És l'època del Charleston, de l'època una mica de la certa disbauxa, no?, sobretot als Estats Units, als països anglosaxons. Mm. Quin serà, diguem-ne, el futur, la trajectòria immediata? Perquè és una prenda que, evidentment, hi ha doncs, 150 anys, imaginem, no? Però veieu, diguem-ne, sostenidor ficció? I com podria realment acabar sent aquesta prenda? És a dir, la prenda, per exemple, exterior? És a dir, hi ha hagut ja alguns intents, no?, de posar el sostenidor per fora de... Sí, bueno, jo crec que el sostenidor o el crop top o avui en dia hi ha molt... És el crop top? És això dels tops aquests que es porten per fora. Ah, sí. Però vull dir, des de l'època de la Madonna i el Gautier, que potser van ser els primers que van fer aquesta estètica d'ensenyar el sostenidor, que ens va anar molt bé a tots, la veritat, que perquè és importantíssim per nosaltres, no?, que el sostenidor s'ensenyi. Com ara aquests models més top, pues sí que hi ha una... Sí, a més, amb el joc de les transparències, que ara també està molt de moda, també es dona molta visibilitat al sostenidor. Però com a futur de lo que seria... Jo crec que a nivell de formes o de necessitats, ara la dona no renuncia a res, no? I està acostumada a triar el que vol pel moment. I jo crec que més que un tipus de sostenidor ideal, hi ha un sostenidor ideal per moments. Cada dona pot tenir un moment, no és el mateix anar-te a córrer que anar a festa o el que sigui. Llavors sí que no... potser no vol deixar de tenir un bon pantall d'oferta. La línia de Sardà ha estat a tot arreu del món, és a dir, ara ja ens codegem, us codegeu bàsicament amb les grans firmes, però la gent continua tractant a Victoria's Secret, no sé, com si fos una mica l'inici d'una temporada, o sigui, com si comencés alguna mena de temporada fashion de la roba íntima, no? I això és bo, dolent, tothom se n'aprofita una mica d'aquesta mena de gran parada del màrqueting? Jo crec que és una gran parada del màrqueting, sí. I és el que bueno, en el món de la roba interior, per mi és sempre important que es parli de roba interior, i si hi ha algú que fa boom, pues això fa que la gent se'n recordi de que vull anar a comprar-me uns sostenidors, o de que vull estar guapa, o de que vull buscar alguna cosa que estigui bé. Llavors, per mi sempre és bo que hi hagi alguna cosa així, no? Bé, jo crec que... Tenint en compte que forma part del llenguatge de la moda, hi hauran anades i vingudes, però jo crec que són coses que sempre estan presents. I sigui perquè hi ha detractors i es posa de moda no dur-ne, o sigui perquè es posa de moda ensenyar-ho, jo crec que és important tenir en compte que sempre és un diàleg. En la roba interior ha continuat sent bàsic, per exemple, una sèrie de colors no s'han mogut mai de la moda. És curiós perquè la roba interior pot variar potser l'altre tipus de moda, però en roba interior dona el senyor que hi ha una sèrie de colors que són els bàsics. Sí. És així o no? Però jo crec que una mica amb tot hi ha uns bàsics, no? Si nosaltres voldrem unes sabates o un bolso o una jaqueta, sempre ja pots tenir d'altres colors. Avui un canvi perquè abans és útil i la gent la moda el seu pla. Gent té colors, juguen per força, per dintre, juguen els cots, amb el que diuen. Sí, i també amb l'aspecte de forma, però sí que a finals del XIX hi havia una varietat de models de cotilla, sí que sempre sobre els mateixos colors molt pàl·lids, molt pastel, però sí que hi havia molta varietat. Jo crec que aquesta coqueteria sempre hi ha estat.
Laura Casal, gràcies. Núria Sardamé, moltes gràcies. La veritat és que és irrellevant si fa 100 anys o no, si va ser Mary Phelps Jacob o si va ser aquella costurera francesa qui va realment ser la primera, però en definitiva és una prenda que s'ha instal·lat a l'imaginari de molta gent i no només la porten els homes en el cap, sinó les dones sobretot la porten a la pell. Gràcies a totes dues. Gràcies. Jo me'n vaig, us deixo un moment perquè me'n vaig a veure a l'Igor Llongueras, que ens parla no de sostenidors, o sí, perquè avui tot és un misteri. Avui de què parlem? Què tal, Eduard? No, sostenidors no, en aquesta secció d'Espanya ens estima. El que passa és que en algun d'aquests articulistes una cotilla, una bona cotilla, li diria bé. Li quedaria bé, potser. Sí. Escolta, a veure, avui et porto tres articles. N'hi ha un del José María Carrascal, que és amb el que començarem. Sí. Es titula Bronca en la Fiscalia, continua una mica tota aquesta història, perquè sembla, saps que és... Sembla un títol de pel·lícula, l'altre dia era Guerra en la Fiscalia. La veritat és que... Bronca en la Fiscalia semblaria una comedieta d'aquestes americanes. Exacte, però bueno, el Carrascal no va gaire de comèdia, eh? Ja. I després ja veuràs que el següent també sembla un títol de pel·lícula, eh? Però bé, comencem amb el Carrascal, que ja tenia la legalitat per a l'estat, perquè està construint su propia legalitat, que incluye su propia justicia. Tot aquest atac, doncs, en la Fiscalia catalana. Déu-n'hi-do. Diu que los